la faula va, la faula ve, dels 40 sèniors, de la Rosa Maria Colom, us parlaré. Rosa Maria Colom, escriptora, va néixer a Mallorca i va passar els primers anys de la seva vida a la natura, en una casa perduda allà al mig del bosc. Després va anar a viure a ciutat amb la seva àvia. I la seva àvia la portava sovint a la biblioteca i ella va ser la que primer la va enllaminir amb les històries. Però ella ja en sentia d'altres d'històries. I tot i que el seu primer èxit literari no va ser fins al 1991, quan ja tenia tocada la 50ena, sempre la literatura va estar molt a prop d'ella. Diuen que la seva prosa és elegant, però a més és atrevida, és contundent i s'ha atrevit a jugar amb personatges dels clàssics. Sí. Ha escrit literatura infantil, juvenil, d'adults. I com us dic, s'ha atrevit a jugar amb la Caputxeta, amb el seu llibre La perversa Caputxeta. I també amb la història de la Blancaneus, Na Blanca Blancaneus. Perquè a vegades les històries no són el que semblen. Ella mateixa diu que li agrada molt barrejar realitat i ficció. Té personatges super extravagants, inventats, i diu que les històries li venen, que no va a buscar-les. Diu també que li encanta imaginar-se situacions impossibles en llocs de realitat. Bé, a la Rosa Maria Colom val molt la pena llegir-la, perquè té molt a dir i molt a escriure encara.